Anem a veure una aplicació similar a Mapes d'Espanya que es diu Outdoor Active. Però en aquest cas per a iOS, tot i que també la podem trobar a Android. De la mateixa forma farem les mateixes accions. Primer, crearem un track. Segon, editarem el track per a corregir si hem fet alguns errors. Tercer, aprendrem a compartir el track. I la quarta cosa que farem serà seguir el track que hem editat en pantalla. Per a començar i crear un track, agafem una zona on anem a crear el track, per exemple agafaríem aquí, i a les opcions que tenim a baix a l'esquerra li donarem a planificar. Una vegada li hem donat a planificar, si cliquem una vegada desapareix el menú que teníem a l'esquerra i aquí ara seleccionaríem, mantindríem apretat un lloc i ara aquí ens ha sortit el primer punt. Ens movem cap al costat i se'ns ha creat un segon punt. Tornem a obrir el menú. Si ens fixem aquí baix a la part central ens surt un botonet que el que ens està fent és seguir el recorregut que ell reconeix que es pot transitar. Llavors, si ho desmarquem, farem el recorregut d'una forma més adaptada al que nosaltres voldríem fer. Si per exemple volem anar per algun lloc que no ens reconeix la mateixa aplicació que es podria anar per allà, d'esta forma podríem afegir. I seguim afegint diferents punts. Anar resseguint més o menys. Si fem més zoom podem acurar més el recorregut per on volem anar passant. En alguns casos hem d'apartar-nos una mica, que si no clicaríem damunt del punt que hauríem fet anteriorment. Val. Si ara, per exemple, jo fico un punt que com si m'hagués equivocat, val? Després el podrem corregir, així veurem com es faria. Ja tindríem ara, aquí baix a l'esquerra ens surt una part que fica guardar plan. Si li donem a guardar plan, el plan, la diferència de la ruta és que té menys opcions. Llavors ara li donem a guardar plan i el que farem serà després obrir el nostre plan i guardar-lo com a ruta. Ara ja estem al nostre menú, aquí veiem els plans, cliquem a plans i el que anem a fer serà del plan que tenim fet, cliquem una altra vegada al damunt, l'obrirem i el que farem ara serà crear la ruta, que seria des d'aquí a la dreta, li donem a crear ruta i continuar. Ara aquí ficaríem, per exemple, com a títol, li fiquem ruta 1 i la guardem. Ja tindríem la ruta feta. Ara cliquem a la ruta i imaginem que volem corregir el punt que abans ens havíem equivocat. Obrim la ruta i anem a l'apartat d'editar que tenim a baix a l'esquerra per a editar la ruta. Una vegada estem editant la ruta, cliquem damunt del recorregut i ara se'ns ha obert. Llavors aquí que teníem un error, cliquem primer al damunt una vegada i ara que ja el tenim seleccionat, mantenim el dit apretat una altra vegada i ara podem anar movent. Si per exemple el deixo aquí, em vindria fins aquí baix, però no el vull aquí. Torno a clicar al damunt, ara una altra vegada, mantinc apretat i el moc al lloc on... I aquí per exemple que també està una mica mogut, cliquem una vegada, una segona vegada, mantenim i el movem aquí on voldríem que anés. Guardar ruta i ja tindríem el punt arreglat. Ara guardar. Llavors, ara, una vegada el tenim editat, per a compartir el track, cliquem a rutes i li donem a una altra vegada la ruta, cliquem al damunt i aquí als tres puntets de dalt a la dreta cliquem i tenim exportar GPX i directament podríem, per exemple, enviar-lo per correu electrònic o per qualsevol aplicació que tinguem aquí al propi mòbil o tablet. Llavors seria això l'arxiu GPX, que seria el que ficaríem al nostre GPS. Per últim, per a seguir la ruta, el que faríem seria clicar a l'apartat de baix a l'esquerra on fica navegació i automàticament ens trobaria a quin lloc ens trobem
ara mateix no estaríem prop de la ruta, però si estiguéssim prop de la ruta li donaríem aquí i llavors directament ara que ja li hem donat a iniciar la ruta aniria reconeixent pel lloc per on estem anant i ens aniria ficant el recorregut que estem fent per si estem anant per on toca o no. I això seria tot.